Sí, consellera, dues preguntes. La primera, no sé si és una pregunta, és un retret, però vostès no poden fer servir la figura de Josep Tarradellas per demanar la independència? És que ni per reclamar el dret d'autodeterminació. El president Tarradellas mai va estar a favor de la independència. El president Tarradellas era republicà, però no era independentista. Vostès l'estan fent servir darrerament, ahir a Madrid un altre cop, per defensar el dret d'autodeterminació, i això no és veritat. Ell, quan va sortir aquí al balcó, va dir Ciutadans de Catalunya, ja sóc aquí, volem l'Estatut. Perdoni, li he portat fins i tot un llibre, si em permet, Conversa amb Soler Serrano. Los catalanes podemos llegar, como siempre, a soluciones de entendimiento con el Estado español. No entro si ens podem entendre amb l'estat espanyol o no, però vostès no poden fer servir la figura de Josep Tarradellas i el seu llegat com l'estan fent. I deixi'm fer-li una segona pregunta. Amb el tema del diàleg, suposo que s'adonen que l'Estat no vol dialogar amb vostès. Vostès ens van vendre que la d'ahir era l'última oportunitat. 24 hores després tornen a insistir en el diàleg. Vostès estan ficats en un atzucac del qual no saben sortir. Si jo fos l'Estat, segurament no sé si voldria dialogar amb vostès, tampoc. Perquè l'anterior president de la Generalitat se'n va anar un 20 de setembre a Madrid demanant el pacte fiscal, va sortir i va demanar la independència. I vostès van dir, nosaltres anem per la independència, dialoguem, però és a partir de la independència. I quan han vist que la independència, que per cert havia de ser a finals de març, els 18 mesos famosos, tampoc és possible, vostès ara diuen fem el diàleg i després dialoguem sobre el referèndum. Perdó, fem el referèndum i després dialoguem sobre el referèndum. Home, difícilment l'Estat pot dialogar sobre una cosa que vostès ja donen per fet. Per cert, ahir el president de la Generalitat fins i tot el referèndum el va donar per guanyat. Se'n recordarà perquè vostè hi era. Bé, això miraré de respondre... Llargues, però oi que m'entén? Sí, no, entendre'l no l'entenc. En tot cas, miraré de respondre-li les seves preguntes o el que intueixo que són preguntes i no retrets o discursos. Miri, quantes coses bones devia fer el president Tarradellas quan, seguint amb les paraules que vostè utilitzava, som tants i tants institucions i formacions polítiques que parlem en positiu del seu llegat. La referència que ahir es va fer al president Tarradellas, jo hi era en la conferència, vostè també, que el vaig veure, i si no pot baixar a través de la pàgina web de la Generalitat el discurs sencer del president. Ell va fer referència precisament a l'actitud del govern de l'estat espanyol pel que fa al retorn del president Tarradellas. Una actitud que va ser d'estat, una visió d'estat per tal de resoldre una situació molt greu, en aquells moments, molt greu, com era el fet que el president de la Generalitat Republicana fos a l'exili. I va ser aquesta visió d'estat, va ser la generositat per part de tothom i l'amplitud de mires per part del govern de l'Estat la que va permetre que una situació que amb la legalitat vigent a la mà no hagués estat possible resoldre, es va poder resoldre. Aquesta és la que vostè considera que és apropiació, per nosaltres és exemplificar una actitud que va tenir un govern amb majúscules i amb visió d'estat. Molt diferent a la visió i a l'actitud que té ara, aquí sí que estic d'acord amb vostè, fins ara el govern espanyol ha manifestat que no vol dialogar amb nosaltres, però continuem intentant, continuem apel·lant al debat lliure d'idees, a la negociació, al diàleg, com l'única manera de resoldre conflictes.